Hola, bon dia. Me digui Fulgencio de Dieu, coneixut més per Fugi, visqui en Vielha, sóc aranès, visqui en Vielha, els meus pares eren aranesi, els meus abuelos eren aranesi, els meus antiabuelos també eren aranesi. M'han apellit de Dieu, d'allà ho diran, és francès, si això és estranger o no, jo sóc d'ací, el que passa que m'han apellit i francès, del departament de la Riajo, que hi ha murs de dius, però els meus pares i la meva família érem d'ací, d'Aran. Pues res, guarda, érem ací, me dediqui a taxis, a un minut en Vielha, en el centre de Vielha, on era mi, en una porta que és l'hotel, i s'he dit que s'he dit Alvarez, ell venia dues mainades, el nom de l'hotel, ell el nom dels mainades, Alvarez. Alba e Ares Alvarez. I jo me dediqui a taxis perquè ja veia que mon pare era, ha estat un dels primers taxistes de la Vall d'Aran. I jo he continuat el treball, m'ha agradat. I on hem tota la feina, hem viatges de hora, a Barcelona, a Madrid, a tot arreu, a França, per tot. I a part, bueno, seguretat social, ens dedicam a les assistències, hem això de tot, això és el que ens ajuda a viure, perquè viure per la Vall d'Aran, de la gent de taxis no ens da, perquè soy molt petit, si no hi que en estiu, que és quatre excursions i tal, sabeu, bueno, ens defenem això a la vida i viatge està d'hora. Bueno, a part d'ací, els mainatges que van t'estudi parlen cinc llengües, que ell era aranès, francès, el castellà, perdona, era aranès, el castellà, català, francès, era anglès, i bueno, hi ha un gent ja que els gent d'aquest país se poden defendre molt millor que nosaltres en la nostra època, però anàvem a estudiar que era tot en castellà, menys el recreu que era en aranès. Bueno, és que coneix la Vall d'Aran ja sap de lo que se tracta, és que no, bueno, pia a visitar la Vall d'Aran, a un veirà un país de lo més polit que hi ha en món, a una web una estació d'esquí, a on se disfruta esquiant, a una web muntanyes polides, aigües, cascades, i aquesta gent que camina per les muntanyes o senderisme o hi ha bicicleta, bueno, això és una meravella que venc, vull tornar a repetir. Bueno, doncs ja està, ja us he explicat el que hi ha a Vall d'Aran, ja està més vell i així hem, a deixar-nos a tutti.